anem a dir que ens hem situat aquí al castell en un lloc que tu volies estar. Per què? Home, tu suposo que el castell, com home aquí de sempre, com a, podríem dir de pro, que la fallenc de pro, aquí has vingut a jugar a la teva infantesa, a la teva adolescència, i potser tens records, d'alguns records especials aquí del castell, no? Home, doncs el castell sempre ha significat un punt important, no, del municipi, i més doncs, que és com dius tu, doncs, que des de petit ho has vist, has jugat i has vist la transformació, doncs, en èpoques que hi havia el cementiri, quan es va treure el cementiri, que això encara ho havíem viscut, i aleshores on som precisament hi havia els nínxols i tota aquella part de fons, sí, precisament aquí hi havia els nínxols, i llavors doncs, tot això s'ha anat buidant i s'ha anat transformant fins, doncs, fins fa poc, doncs, que encara s'hi fan coses i s'estan fent coses, i considero que és un símbol important pel municipi, a més, doncs, de, ara actualment doncs, una part d'atracció turística també important que doncs, fa que, junt amb els altres monuments i la part monumental que hi ha tot el municipi, doncs, fa que el turisme doncs, hi hagi aquesta alternativa, no? No solament platja i passejar, sinó que també tinguem tota aquesta part històrica, i crec que és una de les coses que ens podem enorgullir els calafellencs o tota la gent que vivim en aquest municipi, perquè govern del color que hagi sigut és l'única cosa que sempre hem anat gairebé sempre per unanimitat amb aquests temes. Algú va dir que s'havia pensat en vendre el castell, és cert això? Pot ser, en altres èpoques, fa molts anys, però no, hi havien hagut ofertes, possiblement, però vendre no crec que hi hagi ningú que se li hagi anat encara doncs, el cap en aquest aspecte, no? Crec que ningú hi va caure. Ara que algú volgués comprar, possiblement en aquelles èpoques en què es comprava gairebé tot. Era inevitable, molt Joan, doncs, començar doncs, amb aquest lloc emblemàtic. Parlem de l'Ajuntament, parlem de política? Sí, home, i sí. Tant. Bé, un any ja que ha passat i es devia afrontar el segon any. Vosaltres vau governar, l'alcalde concretament, el Joan Olivella, durant els darrers 4 anys, i ara, doncs, per qüestions de pactes polítics, doncs esteu a l'oposició, no? Realment, des de l'oposició i passant del govern com va ser els darrers 4 anys, quin balanç feu d'aquest primer any ja llarg que hem passat? Bé, lamentablement, i no m'agradaria dir-ho d'aquesta manera, però doncs, perquè crec que en política s'ha d'intentar ser positiu sempre, però doncs, lamentablement, nosaltres estem molt descontents doncs, d'aquest primer any. Primerament, doncs, perquè vam ser la força més votada i aleshores teníem un projecte endegat i amb moltes coses doncs, que anaven avançant, i la il·lusió era aquesta, i la il·lusió que hi havia del poble, sigui per la situació que sigui, doncs no vam tenir més regidors, però sí que vam tenir la majoria, i la majoria de vots. I ens va saber greu, no?, que doncs, no s'hagués tingut en compte això a l'hora de poder intentar treballar conjuntament per aquest municipi. I a sobre, més venint de l'alcalde actual, doncs que l'única cosa que està venent, que bueno, ja s'està veient, no?, doncs, al llarg d'un any que només ven fum, realment doncs, va vendre que no hi havia possibilitat ni ganes per part meva en principi, ni per part del grup de poder formar un govern. La veritat és que no hi va haver diàleg en cap moment i que l'única cosa que es va buscar és doncs, ser alcalde ell, i jo ho recordo, perquè doncs, vull que quedi també doncs, gravat, ja que em doneu la possibilitat, de que no hi va haver la possibilitat de diàleg ni cap forma d'apropar-se. L'única cosa doncs, que es va buscar és la cadira per ell i doncs, tirar endavant aquesta línia a qualsevol preu, que està veient que se li està desfent tot, perquè doncs, la gent que gent tan diversa doncs, intentar doncs, tirar endavant costa i per tant s'estan doncs, veient els resultats. Bé, doncs és la conclusió sobre aquest primer any i també sobre... És un punt de vista, lògicament. Respectable, evidentment, quan tothom té dret a dir el que vulgui. Un any... A veure, que és un primer any, el primer any en teories de rodatge, i ara ve l'hora de la veritat, el segon, tercer any, perquè el quart ja comença a ser doncs, ambient preelectoral, no? Sí. Com afronteu aquest segon any des de Convergència? Bona Convergència, perdoni, ara no sé com dir-ho. Bueno, nosaltres, grup municipal, som encara Convergència i Unió, sí, perquè així ens vam presentar, i som doncs, convergents, encara que hi ha doncs, la renovació del partit, però bueno, això és una altra qüestió, que són qüestions d'altres nivells. A veure, nosaltres hem vist que aquest primer any, realment, ja t'he dit que el veiem un any bastant negatiu en el sentit de que, i creiem que aquesta serà la tònica dels anys que venen, perquè doncs, es va vendre un govern molt participatiu, un govern molt obert, molt d'explicar-ho tot. Bueno, tot això és el que s'està venent encara ara, que es baixaven impostos, cosa que vam trobar superbé, però bueno, de totes aquestes tres coses que dic, a veure, participatiu molt poc, perquè només hem fet reglaments que encara no han transcendit a res, i a sobre, doncs, amb l'ajuda, bàsicament, de l'oposició, de tota l'oposició. Reglaments de funcionament que encara no en funciona cap. S'han canviat un munt de coses, canviar per canviar.
o sigui, és l'única cosa que s'està veient, crispant a la població constantment, amb la Festa Major, dient que s'ha fet un gran canvi de Festa Major, i l'única cosa que fins ara hem vist és que s'ha tret el pregó del poble. De tot el que més s'està fent exactament el mateix, l'únic, doncs, amb un cap de setmana, amb no sé què, una Festa Major que, no sé, no s'acaba d'entendre, almenys nosaltres no l'entenem. A mi particularment crec que són coses que es poden parlar, es poden obrir, però que s'havien d'haver parlat. No així perquè l'alcalde un dia s'aixeca i diu, doncs ara ho farem tot diferent com ho feien els altres, ho muntem d'aquesta manera, tira la pedra, amaga la mà, després veu que comencen a haver crítiques, es tira enrere, intenta fer pedaços i llavors surt una xapussa com aquesta, on hi ha molta part de la població que està enfadada, no dic que tothom. Pot ser una idea que podia estar bé, sempre i quan hi hagués hagut aquest diàleg que tant es predicava. Per tant, ni això s'està capaç de tirar endavant. Hi ha hagut problemes amb les fires han desaparegut i han marxat, després es diu per què no... Bueno, sempre s'intenta tapar la qüestió aquesta. Amb la Casa Barral va passar exactament el mateix, d'un dia per l'altre es tancava la Casa Barral, després que no s'havia dit, de davant al darrere... Clar, no podem anar així, no podem anar així amb un govern que tenia les idees tan clares, no? Aleshores, on estan els processos participatius per dir tot aquest tipus de coses? És una de les coses de la campanya electoral. Ha passat un any i pico, un any i uns mesos més, no hi ha hagut cap tipus de procés participatiu. Diuen que nosaltres no n'havíem fet mai, però com a mínim, dins de la poca experiència, doncs es va parlar lo del mercat municipal, per exemple, doncs va ser una de les formes en què es va participar la gent i es va fer alguna altra cosa, molt tímidament, perquè tampoc eren uns altres temps. Es presumeix de transparència, perquè la web municipal ha tret una puntuació molt alta. Mira, la web municipal és qüestió de posar-se allà davant, arreglar i posar tot un seguit de dades que et donen i treus la puntuació àmplia. Això no és transparència, però vaja, és una cosa que, sigui el govern que sigui, s'havia d'haver fet. Per què? Per llei de transparència a Catalunya es havia d'haver posat. Que es presumeixi, em sembla molt bé, però aquesta no és la línia amb què s'havia de seguir. Per altra banda, el que de la baixada d'impostos, ja t'he dit, perfecte, bueno, si tens una casa i et treuen 3 o 6 euros cada mes, doncs mira, podràs dedicar-te a fer un cafè cada mes. Si algú té moltes cases, lògicament sí que tindrà una rebaixa molt gran. Què està passant amb tot això? El que ja es veia venir, doncs que demà, bueno, avui precisament, avui a la tarda, estem aprovant el primer crèdit per demanar per tirar endavant i fer obres. Perquè l'Ajuntament està a dos veles, que diuen, no hi ha diners. Llavors, per què es baixa l'IBI? Perquè és molt populisme. Molt bé. Tothom ens agrada baixar les coses. A mi, com a alcalde que vaig ser a l'època, m'hagués agradat baixar-les. Però has de ser realista i comptar. I llavors, doncs, veus que per tirar endavant el pla de barris d'aquí al poble, que diu que es volen fer moltes més coses del que vam fer nosaltres, bueno, han de demanar diners. Però no diners, uns quants diners, molts diners més dels que s'han rebaixat. Per fer el camp de futbol ara pels Jocs de la Mediterrània, doncs exactament igual. Anem a temps, vostè, crec que som a temps. Bueno, no ho sé, quedarà una mica just, però suposo que es deu tenir calculat. Però bueno, és una obra que es podia haver començat abans, però clar, lògicament no hi ha els diners. Tot i que la Diputació ha doblat la seva ajuda, doncs no hi ha diners suficients per fer-ho. Què passa? Que ens rebaixem a l'IBI, però per altra banda ens endeutem avui tantíssim, que resulta que amb els interessos, perquè clar, si els diners te'ls deixen i no has de pagar interessos, molt bé, però resulta que s'hauran de pagar aquests interessos durant 10 anys. Què vol dir? Doncs que tot el que avui ens han rebaixat ho anirem pagant de mica en mica per una altra banda. Per això, doncs més val ser realista, dir la veritat des d'un primer moment i dir, van prometre baixar els impostos, però no pot ser, no els apugem, que és el que nosaltres haguéssim fet. No haguéssim pujat ni baixat els impostos, els haguérem mantingut i haguérem intentat fer el que vam fer durant 4 anys, un període d'aquests 4 anys de govern que van ser molt difícils perquè hi havia la crisi molt, molt, però molt imposades, van haver de retirar un munt de coses, van haver de prendre's un munt de mesures impopulars en aquell moment, però tot i amb això, doncs es van poder, vam també endeutar-nos, vam haver de demanar un crèdit en aquell moment, però també vam intentar equilibrar les balances de tal manera que el passeig marítim es va poder fer ja amb recursos propis totalment. Per tant, es va estalviar molt i es va dedicar molt a treballar i estar al carrer i estar pendent de totes les coses, cosa que també critico ara actualment, no s'està a sobre. Hi ha molta poca experiència per part dels regidors i no s'està a sobre en el dia a dia de les coses. Per tant, es nota una deixadesa des del meu punt de vista i des d'oposició, però vaja, que no ho dic jo, m'ho diu la gent, o ens ho diu la gent com a grup municipal.
com que som l'oposició, sempre s'ha de criticar, no? Bé, jo dic que no sempre s'ha de criticar. Hi ha coses que s'han fet ben fetes, coses que s'estan venint d'altres èpoques, igual que nosaltres vam trobar a la nostra època, doncs coses que es van iniciar o van iniciar altres governs i ho vam acabar, doncs ara s'han fet tot un seguit de coses i que les vam deixar començades i s'han acabat, i que les continuem entenent com a positives, i tot el que sigui doncs, per millorar el municipi, doncs creiem que està bé. L'única cosa que hi ha tot un seguit de qüestions, o sigui, la falta de diàleg, l'alcalde, a mi no m'ha cridat mai la vida per parlar res durant un any i pico. Ell es queixava que deia que jo no hi parlava. Jo hi havia parlat, em sembla, que més que el que m'ha parlat ell. Vostè s'ofereix a parlar? Jo sempre he estat ofert a parlar. Abans de que fes el pacte definitiu, que se'm va criticar moltíssim, vaig parlar amb ell i vaig demanar la visita. Ja tenia fet tot arreglat, perquè ell ho tenia arreglat des del primer dia amb tots, no? Perquè el que li va preocupar, l'única cosa que li va preocupar, és buscar a veure si tenia el suport de Ciutadans, que era el que li calia, perquè l'altre ja, els altres ja els tenia, i quan ho va tenir, aquí es va acabar tot. I aquesta va ser la pantalla de fum que va posar, que és la seva manera de ser, no?, d'aquest alcalde, que de mica en mica doncs, tothom el anirà coneixent. I espero que amb això que dic, no?, intenti canviar, perquè encara li queden 3 anys. Escolti'm, també, ja que parla de pactes i el tema de Ciutadans, Ciutadans ja, en fi, es van dividir i bueno, ara han deixat de donar suport, però sembla ser doncs, que Esquerra Republicana resolgui les seves cartes. Això és tacticisme polític. Bé, doncs, em sembla molt bé. Jo crec que la meva manera de ser i la manera de ser del meu grup, jo crec que és d'una altra manera. És intentar treballar pel teu poble, per sobre de sigles. I això crec que, encara que doncs, sempre hi ha els detractors i que això no et diuen que no és veritat, jo crec que sempre ha sigut aquesta la línia. O sigui, intentar treballar i estar pendent i amb la gent que s'hi vulgui apuntar, que s'hi apunti. I tirem endavant el carro d'aquest municipi. Si s'hagués parlat o s'hagués plantejat la de pujada o no d'impostos, jo crec que tranquil·lament els regidors o la regidora d'Hisenda en aquest moment li haguera dit amb els actuals de que això no era una manera, era una manera d'enganyar la població. O sigui, la gent que li baixaran, ja et dic, 20 euros a l'any diran, ostres que bé, però ja veieu ara el problema que tenim, que s'han de demanar diners perquè no es pot fer res. Doncs, escolta'm, doncs mirem això de no fer-ho, no cal fer-ho. No cal fer-ho. Distreure amb aquestes qüestions de canviar les coses perquè abans aquells ho feien d'aquella manera, ara ho hem de fer una altra. Avui he vist un anunci i dit, per fi la Festa Major s'ha aconseguit un gran canvi. Això no és veritat. A veure, potser sí que a la llarga es pot plantejar fer un altre estil de Festa Major. Però jo crec que això tampoc no suposa grans coses. Què ha suposat aquest any, aquest canvi d'aquesta Festa Major? Que s'ha enfadat la gent del poble encara més, no? Perquè no s'ha fet el pregó, quan un pregó no costava res. I és una manera de potenciar gent del municipi que tingui aquell dia que pugui parlar del teu poble. I això es feia a la platja, es feia segur, com, igual que ho fan les grans ciutats que tenen diferents barris que fan diferents festes majors. Hi ha hagut el mateix Castelldefels, hi ha hagut el trasllat de tots els caps de setmana, com et deia, a segur s'ha passat el 15 d'agost, tampoc s'ha dit res a ningú. Home, això, aquesta part dictatorial, entre cometes, no s'havia vist mai a la vida en aquest poble. Vull dir, i això, una persona que ha vingut i ha dit que els seus 4 anys serà diàleg, proximitat, transparència, etcètera, etcètera, etcètera. El temps passa volant. D'acord. Amic Joan, escolta'm, evidentment també doncs, una cosa que t'hem de preguntar. Aquest moviment que hi ha hagut de cultural, d'entitats, de locals, també de regidories, canvi del saló de plens, quina consideració es mereix això? Bé, també, lamentablement, nosaltres no hi estem d'acord. A veure, nosaltres ens vam abstenir el dia que ens ho va plantejar en un ple, però és que la veritat és que ara ja ens n'hem adonat tots, i fins i tot gairebé, o gairebé tots els grups polítics que estem a l'oposició, dic gairebé tots perquè no sé si tots, però que realment el planteig que se'ns va fer en un principi doncs, no estava malament. El que passa que va ser una cosa de vist i no vist. O sigui, primer se't planteja i l'endemà ja s'ha d'aprovar. Nosaltres ens vam abstenir, però si fos ara ens votaríem en contra. Perquè considerem que la despesa que s'ha fet tan gran per traslladar les dependències es podia haver buscat una fórmula perquè hi hagués accessibilitat aquí al poble i es haguera mantingut tot a l'edifici doncs, de sempre. No? Jo no dic que no estigui bé on està, però el meu grup tampoc no és que ho vegi malament en el sentit aquest, però que considerem que seria bo, i per això vam presentar una moció, que es pogués tornar a recuperar aquest espai i que aquesta sala no fos una sala que es convertís en oficines, com en principi també s'havia deixat caure a l'alcalde, sinó que es pogués ser una sala
que s'hi poguessin fer altres activitats o fins i tot algun dia doncs, que es pogués retornar al ple a la sala que és de sempre, que això la majoria d'ajuntaments intenten conservar-ho, poques coses com aquest tipus. Per altra banda, també hi ha hagut tota aquesta moguda, bueno, la desaparició de Cal Bolavà ha estat, crec, un punt importantíssim, no?, on ningú ha sapigut, fins quan ha passat gairebé 6 mesos, que desapareixia aquell espai. Clar, això és el diàleg que t'estava dient. Ha desaparegut Cal Bolavà, un espai que es va crear amb tot el beneplàcit de tothom, que ja s'havia creat tot un costum, una part cultural i tal, i de cop i volta d'un dia per l'altre ha desaparegut tota la gent d'allà i tenim una masia que ara, en aquest moment, no serveix gairebé de res, molt poca cosa. Un focus cultural on tothom hi anava. Si volen posar entitats, però les entitats no volen. O sigui, hi ha un desgavell no hi ha sintonia, o sigui, es nota que no hi ha diàleg. No? I per tant no hi ha interlocutors directes, si ho ha de fer l'alcalde no deu ser un bon interlocutor, com que el regidor de Cultura, per molt que es digui, no hi ha una persona que tingui aquesta responsabilitat, perquè suposo que és massa feina, el que agafa regidoria de Cultura és massa feina, llavors s'ha de dividir. Llavors tot això, tot aquest desmembrament que s'ha tret tota l'activitat del municipi, del poble, i s'ha anat repartint, o com a mínim s'ha escampat i s'ha dit que es faria, doncs tot això ha portat a un malestar, no? No sé, jo diria que en fi, que s'ha d'intentar per aquí. Jo crec que la recomanació que donaria, amb bona voluntat que es diu, és de que realment s'iniciés un diàleg, que s'intentés, per comptes de canviar aquestes coses, perquè aquestes coses crec que no ajuden a que vagi millor un poble, sinó que em dedicaria a altres coses. O sigui, a intentar que el poble estés molt net, que els jardins estiguin ben cuidats, que els recs automàtics funcionessin, no que estigués tot sec amb clapes per tot arreu. I això no és culpa de l'empresa de jardineria, és que l'Ajuntament no fa el seguiment. El regidor que hi havia abans de Medi Ambient, a la meva època, i conjuntament amb l'alcaldia es coordinava perquè això no passés. I llavors has de dir-los, escolti, que això no funciona, has d'anar al darrere. Intentar que estigués tot net, que no hi haguessin brosses al passeig marítim amb el munt de turistes que ens venen a ple dia. Jo crec que és això el que s'haurien de dedicar, més que no a canviar locals que en principi doncs, ja feien una funció. Sí que es pot millorar, es pot intentar baixar això que s'ha dit, estalviar diners de lloguers. Això nosaltres també ho dèiem, nosaltres pensàvem, el proper mandat, si governem, doncs intentarem doncs, recuperar, doncs mira, ara segur de Calafell, quan estigui en marxa el CAP nou, doncs posar totes les dependències de Segur quedaran lliures. Allà hi haurà un espai, allà s'hi podia pensar per posar tant benestar social com el que calgués. Nosaltres sempre pensàvem en benestar social. Després hi havia el nou institut, que es farà, que estarà ja per aquest proper curs, i el cicle formatiu que s'ha fet, bueno, això és res, però doncs que tota la part d'aquí dalt del poble, la Masia Cal Rions, doncs això era un punt importantíssim, que ara s'ha fet una xapussa, entre cometes, no, de demanar uns diners a Europa per intentar doncs, de fer un punt d'informació. No. Allà hi havien d'anar unes dependències i aprofitar al 100% aquell espai. Allà sí que s'hi havia de posar diners, considerem, i allà sí que hagués pogut estalviar doncs, pagar lloguers, no? I posar regidories senceres en aquell espai, que hagués estat al centre del poble, pràcticament, a prop de l'Ajuntament, com sempre, i una cosa ja pròpia i t'estalvies molts diners. Hi ha aquí el carrer Església... Estava acabant, Joan. D'acord. M'acaben, perquè sé que... Ja m'estic animant. Però el temps, com sempre, és limitat i és l'espai que tenim concedit. Seguirem parlant perquè hi haurà més ocasions. D'acord, no és cap problema. Des d'aquests diàlegs al Castell o a l'altra ocasió que sigui. T'agraïm moltíssim, doncs, en nom de Convergència i Unió, com a portaveu, doncs, aquesta presència aquí, aquest lloc emblemàtic que tant t'agrada i que ens agrada a tots perquè és un privilegi aquí. I, en fi, fins la propera ocasió. Gràcies. Gràcies a vosaltres. No, bueno, ja s'ha acabat ara.